El cooperativisme al Maresme comença bàsicament des de 1864. Hi ha una crisi molt forta en el sector del cotó, motivada per la Guerra Civil Americana, que fa que no hi arribin vaixells amb el cotó des d'Amèrica i, per tant, les fàbriques han de tancar, moltes d'elles. Això provoca autènticament una crisi enorme en el sector, que porta que molta gent hagi de buscar-se la vida fora de Mataró o fora de la indústria del tèxtil. I així es crea una societat de resistència que amb el temps es trobarà com l'Obrera Mataronesa. Això estem parlant de l'any 1864. Aquesta gent tenen la idea, a part de ser una caixa de resistència, pensen en que els diners no serveixen si no actuen i es busquen un lloc per anar a treballar. I van al barri de Gràcia, on el que serà el seu director, Salvador Pagès, té molt de lligam perquè és un obrerista de la zona de Gràcia i entra en contacte amb uns altres teixidors i gent que fabricava telers i arriben a crear una indústria en el barri de Gràcia, amb locals llogats, però van creixent. Hi ha un moment tal determinat que creixen tant que han de muntar-se una fàbrica i pensen per què no tornem cap a casa, en realitat Mataró. I en l'any 1974 compren el terreny, un terreny bastant gran, un terreny que hi havia entre el que seria l'antiga carrer de la Mercè, el que en altres èpoques va ser la carretera nacional, el camí cap a França, fins a el que avui dia és el passeig marítim, que seria la carretera nacional posterior. Uns 200 i alguns metres de llarg per 40 d'amplada, on pensaven fer una fàbrica, o van fer una fàbrica, van fer un local social, que seria un casino, i llavors 30 vivendes pels treballadors. O sigui, en realitat era construir un falansteri aquí. El mes de desembre del 74 compren el terreny i a l'octubre del 75 ja inauguren la fàbrica. Per tant, en un període molt curt munten una fàbrica bastant potent, molt moderna, trasladen tots els telers que tenien a Barcelona, els trasladen cap a Mataró. Per tant, parlem ja de 80 telers, o sigui, començar de 0 a 80 telers i 100 i alguna treballadors. O sigui, la idea del cooperativisme en aquell moment és molt progressista, tant és així que podem dir que és la primera fàbrica d'Espanya que s'il·lumina amb electricitat. Salvador Pagès era molt progressista i se'n va a Londres, parla amb empreses i porta una dinamo per aplicar-la a la màquina de vapor. Per tant, és la primera fàbrica d'Espanya que està il·luminada. És la primera cooperativa que és simultàniament cooperativa de producció i cooperativa de consum, perquè crea un economat. A la mateixa vegada creen des del 75 una escola per als treballadors en horari nocturn, del 75 fins al 81, exclusivament pels treballadors de la fàbrica que no saben llegir. I a partir del 81 comencen a fer classes per als fills dels treballadors. Per tant, del 81 fins al 90 i alguna cosa que plega l'empresa, doncs hi ha hagut escola activa, que en diríem escola racionalista. Triava els mestres, els 3 mestres que van haver, i més 2 noies, tots eren autènticament republicans federals, i ell també ho era republicà federal, i en el 83 comença a fer classes diurnes per noies, o sigui que contracta dues senyores de Mataró, 2 noies de Mataró, joves en aquell moment, que serien la Pepeta Moreu i l'Agustina Moreu, també republicanes, que són les que inicien les classes diurnes per nenes. Per tant, ja tenim tot el conjunt. Nenes, filles dels treballadors. Aquest és el principi del cooperativisme a Mataró autènticament. Llavors entrem ja l'any 68, que és la revolta de la Gloriosa, permet que creixin moltes cooperatives, i en l'interval que va del 68 fins al 1900 tenim a Mataró que es creen 12 cooperatives diferents. Una anècdota que poca gent sap és el fet que per construir la fàbrica de Mataró creen una cooperativa de paletes que són els que construiran la fàbrica. O sigui, tot el que volia era que estigués dins del món del cooperativisme. La mateixa empresa de paletes és la que construirà una fàbrica molt famosa a Mataró, que era la fàbrica del paper, que en diem fàbriques del paper, que també no era cooperativa, però eren 13 forners de Mataró que creen una farinera i la fan construir per aquesta cooperativa. Per tant, ja veieu que el cooperativisme estava molt lligat a el que és Mataró, i he dit que en aquest interval d'entre el 1875, que crea la primera cooperativa, fins al quasi el 1900, de 12 a 15 cooperatives es van fer a Mataró. Per tant, era una ebullició el cooperativisme a Mataró. Passem ja a l'etapa posterior, i aquí podríem parlar de la marítima, la porto-riquenya, de moltes d'aquestes cooperatives que van perdurar després sent part de la Unió de Cooperatives de Mataró.
la Cooperadors vindrà després, Unió de Cooperatives. I així veiem que van creixent aquestes cooperatives fins que el 1927 s'ajunten les 4 cooperatives més importants, que serien, en aquest cas, la Protectora Mataronesa, la Marítima, que estava dedicada a la gent del mar i que tenia el Cafè de Mar com a lloc social, l'Economato Republicano Radical, que era dels republicans, en aquest cas, i s'ajunta la Porto-riquenya. Aquestes 4, més una empresa que es dedicava, bàsicament, a la producció de sifons, lleixius i altres productes. Totes aquestes 4, més aquesta petita, s'ajunten i creen el que es coneix per la Unió de Cooperatives de Mataró. Podem pensar en altres cooperatives, que una molt important, que ja creada en el 1919, que és la cooperativa del Fort del Vidre, el que seria la cooperativa de les empreses més importants del vidre del nostre país com a cooperativa, que aquesta va perdurar fins al 2008, que va desaparèixer. Arribem al 31 i en el 31 nova la llei de cooperatives, moltes es legalitzen en el 34, per tant la llei de cooperatives del 34 va bé perquè precisament el Fort del Vidre pot legalitzar-se com a cooperativa, malgrat que des del 19 treballava com a cooperativa, i així ens trobem que arribarà la Guerra Civil. La Guerra Civil, naturalment, les cooperatives hi ha dos problemes, si continuar com a cooperatives o socialitzar-les. I, naturalment, a Mataró s'opta, tant el Fort del Vidre com la Unió de Cooperadors, de continuar com a cooperatives soles, sense necessitat de socialitzar-se, perquè ja ho eren per si mateixes. En el 36, la Generalitat obliga tant, en aquest cas, a l'Estrella Mataronense, una altra de les cooperatives, i a la Llavaneres, a que s'ajuntin a la Unió de Cooperatives. Per tant, tenim ja el conjunt del que coneixem avui dia per l'etapa franquista d'Unió de Cooperadors. Per què canvia el nom d'Unió de Cooperadors? Doncs perquè el règim franquista no accepta que les cooperatives, perquè va haver moviment cooperatiu, estiguessin en assemblees, sinó que hi haguessin d'haver uns jefes. Per tant, és la unió de persones, no unió de col·lectius, com serien les cooperatives. Durant l'etapa republicana tot funciona relativament bé, tothom continua fent les seves feines, tant les qüestions de les cooperatives agrícoles que hi ha, com les cooperatives de treball i les de consum, però en arribar a la Guerra Civil, naturalment, la cosa canvia. Les cooperatives, com que la major part de les cooperatives que tenim al Maresme són cooperatives de consum, normalment el consum no altera en res i per tant no cal socialitzar-les, o si se socialitzen és perquè han de comprar per més col·lectius. Però l'única cooperativa de producció que teníem a Mataró, que és precisament el Fort del Vidre, no sols fabriquen bombetes, sinó que comencen a fabricar material per laboratoris, provetes, matrassos, i comencen a fabricar termòmetres. L'única empresa que va fabricar termòmetres a Espanya fins que arribi a la seva desaparició va ser fins que apareixen els termòmetres ja automàtics, que ja estem parlant dels anys 90 o així. Però fins aquell moment l'única empresa que fabricava termòmetres a la península era bàsicament el Fort del Vidre de Mataró. Aquest és un dels fenòmens importants que l'etapa de la guerra porta cap a després. Quan arriba l'etapa franquista, les coses han de canviar. Les cooperatives de consum, inicialment, tot el material, tots els locals que tenia la cooperativa de consum, en aquest cas la Unió de Cooperadors o Cooperatives de Mataró, en aquell moment encara, queden incautats. Són béns de l'Exèrcit Roig i, per tant, queden incautats. Tant és així que no es tornaran fins a l'any 41-42, alguns locals i lentament. Al Fort del Vidre hi ha una proposta per part del nou ajuntament feixista mataroní de tancar la fàbrica. Es presenta a la fàbrica amb un capità de l'exèrcit, veu que allò funciona i diu: si tanquem fàbriques, com aixecarem aquest país? I al Fort del Vidre no li va afectar la producció, va continuar treballant. Naturalment, l'únic que van obligar és que el Consell que hi havia en aquell moment assembleari doncs queda dissolt i posen uns directius que són bàsicament feixistes, gent de la ciutat, que no tenen res a veure amb el Fort del Vidre. Fins que ve un personatge, i això s'ha de tenir en compte, que es diu que era el governador civil de Barcelona, que és el Correa Beglinson. El Correa Beglinson ve a visitar la fàbrica de Mataró, diu: això funciona, per què s'ha de tancar? El que havia fet aquest capità, ell ho ratifica, i no sols això, sinó que els hi fa vales personals, bàsicament perquè puguin obtenir combustible per continuar la producció. És una de les facetes importants. O sigui, mentre les dates, la Unió de Cooperadors i altres cooperatives del Maresme havien quedat tancades, el Fort del Vidre no va parar mai la seva producció. Va haver-se simplement canviar la cúpula directiva d'uns a uns altres. Fins a l'any 44, estem parlant de l'etapa primera del franquisme, o sigui, encara estem en plena Guerra Mundial, en el qual el Correa Beglinson arriba un moment que diu: d'ara endavant la cooperativa funcionarà com havia funcionat fins ara.
una cosa raríssima. O sigui, un franquista que accepta que funcioni com a cooperativa i no sols això, sinó que sigui assembleària i destitueix a tot el que era el govern d'aquesta gent que s'havien creat per governar la cooperativa, que no feien res, perquè en realitat tot depenia del que fessin els treballadors, i torna a permetre que hi hagi la Junta Assembleària, que a més permet que hi hagi, doncs, torni a funcionar una miqueta una escola per a la gent que no sabia llegir ni escriure de forma nocturna. 11 professors per uns 200 alumnes de la ciutat de Mataró i crear un edifici exclusivament per a l'escola racionalista. I això, l'escola racionalista no va passar mai més a la cooperativa, va ser durant molts anys la comandància militar del quartel de soldats que hi havia a Mataró i ja no va passar mai més a la cooperativa. Però fora d'això, tota la resta va funcionar. Tant és així que es van permetre dins del franquisme conferències, l'escola aquesta que deia de gent gran d'adults, els alumnes de l'escola que entraven a treballar al Forn del Vidre se'ls obligava, si no sabien llegir i escriure, a anar obligatòriament a classes nocturnes, o sigui que no es va perdre mai aquest ritme, fins i tot dins del franquisme. I parlo exclusivament en aquest cas del Forn del Vidre. Les cooperatives de consum van tenir una gran dificultat. Estem parlant del final de la guerra, hi ha l'estraperlo, hi ha tota la carència bàsicament d'aliments a la societat, és el mercat negre i és molt difícil que una cooperativa de consum pugui competir contra l'especulació que hi hagi en el mercat. Això va ser el que va començar a donar una certa decadència, a no tenir activitat acabada la Guerra Civil. Molts dels grans dirigents de les cooperatives, tant del Forn del Vidre com de la Unió de Compradors, són gent o havien anat els primers a lluitar al front i molts havien mort, s'ha de reconèixer. Uns estaven a les presons, tots els camps de concentració que hi havia a la península, i molts altres havien estat a l'exili. Per tant, la florinata del que serien els directius, bàsicament de les cooperatives, molts havien marxat a fora. I, naturalment, els que quedaven a dintre, que és el que coneixem per l'exili interior. Són gent que cada X temps havien de presentar-se a la comissaria, tenien els controls, perquè tota la major part de la gent que col·laborava en les cooperatives eren gent que tenien una ideologia política concreta. No tots, però sí molt important. I això és un dels factors que pesa, més que la funció directa del que és la cooperativa, sí sobre les persones que comandaven les cooperatives. Aquest és un dels factors que pesa. Per tant, van entrar en uns segons... Els que dirigien la cooperativa eren uns segons nivells, no eren els líders ideològics. L'etapa del 1944 al 1951, que és el que coneixem nosaltres de broma molt sèria, per el CEO Transfiero, les cooperatives comencen a funcionar, van recuperant-se per moltes dificultats, ja he dit, pel mercat negre i per l'estraperlo que hi ha a tot arreu, però apareix la llei del que es coneix de la Seguretat Social, en la qual les cooperatives que tenien sempre una faceta de mutualisme es prohibeix que les cooperatives tinguin mutualisme. Hi ha les mútues i, per tant, han de fer-se aquestes, i si no, la Seguretat Social. Aquest factor fa que, naturalment, si molts dels socis tenien una part de mutualista, el fet de no tenir una mutualitat era un servei que deixaves de donar als teus propis socis. Es busca la solució. Hi ha una mútua a Mataró, l'Aliança Mataronense, en la qual intenten entrar en relació per fer l'acord de la Unió de Compradors. Seria la cooperativa de consum i vosaltres podíeu ser la part mutualista. Sí, aparentment tot és molt maco, es comencen les relacions en l'any 44-45, es va avançant, i arriba un moment en què els que governen l'Aliança Mataronense és un grup de persones que estan totes molt lligades al règim, un laureado de San Fernando fins i tot és el que dirigeix la mútua, i fan una mena de, podríem dir-ne, una estafa legal. Fan que totes les seccions, tot el que és la Unió de Cooperadors, es converteixen en seccions d'aquesta mutualitat sense dret a l'assemblea, mentre que la mútua seria, en aquest cas, la que dominaria, la que portaria la veu cantant. Tant és així que es prohibeixen les assemblees, que és la base fonamental d'una cooperativa, i què passa? Que en l'any 51 es firma la transferència de les propietats de la cooperativa a la mútua, i en l'any 55 l'Aliança Mataronense crea una immobiliària que es diu l'Aliança Immobiliària Aliança Mataronense, agafa com el patrimoni que tenia la Unió de Compradors i l'hipoteca per poder construir una immobiliària, en una paraula. Aquesta immobiliària entra en crisi, els compradors perden el seu patrimoni perquè no poden reclamar-lo, perquè no tenen dret a tenir assemblees ni protestar. I, per tant, des de l'any 56 ja es comença a protestar d'aquesta decisió, el 58 arriba a un plet oficial, el 60 es presenta una instància al Generalíssim perquè faci revisió d'aquesta estafa legal. Ningú mou res, no hi ha possibilitats. La major part de la gent que pertanyen, en aquest cas a la cooperativa, no poden tenir poder legal de cap mena perquè tots són rojos, separatistes, per tant no poden actuar, i així, clar, amb aquesta indefensió, la mútua es queda tot el patrimoni de la Unió de Compradors.
que no s'ha anat recuperant fins al cap del temps, bàsicament ja quan entrem en l'etapa de les democràcies. I així es va perdre tot el patrimoni de la Unió de Cooperadors.